turista africà Frederic Turea desembarcat ara a l'única galeria catalana que dona suport i visibilitat a l'art contemporani africà. Primer va ser raper i ara s'ha refinat i s'ha convertit en un dandi africà. Plenes d'esquitxos de cafè, les pintures de Turea són hereves de l'estil grafiter de Basquiat i una festa de colors. En poc temps s'ha convertit en un dels artistes africans més sol·licitats entre els col·leccionistes, amb obres que cotitzen a l'alça. Wow!